A continuació veurem un altre tipus de recurs que és l'enllaç de qualsevol pàgina externa. Per tant, accedim una altra vegada al nostre curs exemple i amb el mode edició activat afegim una nova activitat o recurs. En la pestanya de recursos veurem que trobem la secció de URL. Aquí només haurem de posar nom al recurs, en aquest cas, i li hem d'afegir la URL externa. Seleccionem la pàgina web que volem vincular i opcionalment una descripció. Aquesta la podem mostrar o no a la pàgina del curs. En aparença podem fer que la visualització sigui automàtica o totes aquestes opcions. Posem una de les que més m'agrada a mi, que és la d'obra directament. Deixem els canvis i fixeu-vos que ens ha generat un nou recurs del tipus URL amb el nom del recurs i si fem clic directament ens porta a la pàgina. Això fa que sortim de la plataforma Moodle. Preferiblement és millor canviar l'aparença editant els paràmetres i posant que s'obri en una finestra emergent. Nosaltres podem definir l'amplada i l'alçada. Guardem i veiem com es visualitza ara. Com podem veure, és una pàgina emergent i nosaltres ho podem fer més gran o més petit a voluntat, però no sortim del que seria la nostra plataforma Moodle. Altres opcions que hi ha, per exemple, en aparença, seria l'incrusta, que no funciona del tot bé perquè algunes pàgines web ho impedeixen, i el mode automàtic on, com podreu veure, abans d'accedir al recurs, et facilita l'enllaç i finalment fa l'enllaç. Això seria la forma de linkar pàgines web en el nostre curs de Moodle.